Ja, però és que jo la cançó protesta no, tampoc la compro, Ja. No, per mi la música és música. És a dir, ara no faré la típica argumentari de la música és música i la política és política. No, tot és política. El futbol i la política... No, tot és política, per això estem d'acord. Però, per mi, portar un tio que fa jazz, fa free jazz, de puta mare, a jazz club, i que 60 persones ho entenguin i s'esforcin per entendre i gaudeixin, això és polític. I és cultura. O sigui, aquest tio t'està dient, em suda la polla el que pensis, vaig a fer el que a mi m'agrada, a més, buscant un llenguatge nou, que aquest músic no existeix perquè no l'he trobat. Però imagina't algú que va fer com una cosa diferent. Però en serà. Aquesta pròxima temporada no us perdeu... No, però vull dir que musicalment que el músic proposi en un acte d'individualisme, comparteixi i el públic ho caci, ho entengui o ho vulgui entendre, i això és un acte de comunicació, i això és el més polític que hi ha al final, és el que fa pensar la gent. No? Hòstia, aquest tio m'ha fet pensar. Fer pensar, al final. Clar, dir-te el que has de pensar, que és el que fa la cançó protesta, ja ho puc entendre, sí, però no ho acabo de...